Què està fent el Parlament? Quina solidesa té la majoria independentista? El pla previst per aquesta legislatura està tirant endavant? Lluís Llach torna a trepitjar Cardedeu per donar respostes i posar un mirall davant de la població. Vol que es mirin a ells mateixos i sàpiguen que són el més important. Ha transformat el país, ha transformat els partits. Els partits s'han de readaptar a aquesta nova realitat. I, per tant, és el patrimoni més meravellós que tenim. És la força de la gent amb el seu vot i amb la seva voluntat de fer un país millor. I estem amb això. I això és que vinc a explicar una mica. Cardedeu és un bon exemple en quant a mobilització social. Clar, va quedar amb el cas del mural independentista o també amb la sentència als trabucaires. Cardedeu té llarga història, també mitjans de comunicació, o sigui, de passada, etc. Sí que vinc a donar les gràcies a la gent d'aquí que ha militat molt i que és gent de l'ANC, d'Òmnium, trobar-los, diríem que abraçar-los, però des de la fraternitat amb un objectiu comú. I era l'any 1985 quan Lluís Llach deia davant les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu que l'autodeterminació era clara, però les itaques molt confuses. Ara, però, ha canviat. Sí, en aquell moment l'alliberament nacional estava molt condicionat, entre altres coses, per la por que tenia la majoria del poble català. Però de cop i volta, a partir del 2006 i també, sobretot, a partir d'aquell referèndum a Arenys de Munt, tot el que va passar després, el 2010, 2012, 2013, etc., la por ha desaparegut per convertir-se en ganes de tirar endavant i de fer el país nosaltres. Un missatge d'optimisme. Diu que anem molt bé i estem exactament on hem d'estar.